Aquesta terra s'obre dels meus ulls i no de l'estructura dels meus versos. Coral de teules mudes que recull les aigües de tots els anhels dispersos. Anhels dispersos. Ciutat com una amiga que m'acull amb tots els seus anversos i reversos. Camins clars de saliva sobre els murs i lluna germinal dels mots perversos. De mots perversos. Damunt la calma dormen els estels. Fan alçar el cel il·luminant els pòrtics. Remor de boga vella en els carrers i llengua inaugurada en tots els codis. En tots els codis. Pots perdre una partida amb els fidels o creure amargament en temps més dòcils. Quina es pot oblidar de les arrels? Reclama la custòdia dels seus somnis. Reclama